Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un nou hotel boutique en el centre històric de Gandia. ABA denuncia un increment de robatoris de cítrics a la Safor. L'Ajuntament de Gandia ha aprovat un nou projecte d'integració urbana que farà possible transformar un edifici comercial que albergava una antiga botiga de mobles en el centre de la ciutat en un hotel boutique en el cor del centre històric i que augmentarà l'oferta turística de la ciutat. Així, el consistori ha començat a realitzar els tràmits necessaris per a modificar el planejament actual on es troba l'edifici, que té 2.200 metres quadrats edificats i 6 plantes, amb un doble objectiu: augmentar el nombre de places hoteleres per a dinamitzar l'economia i el sector turístic i regenerar un edifici en desús i que actualment té una morfologia arquitectònica discordant amb els edificis que predominen en un entorn amb un alt valor patrimonial, com és el centre històric, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Planteja Prieto que l'edifici es rehabilitarà, es renovarà per complet, s'adequarà a l'entorn històric i al mateix temps reduirà el consum d'energia i serà més sostenible. Tal com els avançarem, el Consell Escolar Municipal d'Oliva ha renovat els càrrecs de la Comissió d'Assentisme Escolar, un organisme que té l'objectiu de reduir el percentatge de falta d'assistència a classe en la localitat. Segons ha detallat el regidor d'Educació, Mario Vidal, en alguns centres de la ciutat la xifra arriba al 70%. Durant el passat Consell Escolar Municipal, celebrat el dimarts 12 de desembre, es van marcar les pautes d'actuació de la Comissió d'Assentisme. També es van nomenar els nous càrrecs que conformen l'organisme. En qualsevol cas, està previst que reunisquen el primer divendres hàbil de cada mes a l'Ajuntament. Segons ha detallat el regidor d'Educació, la primera reunió serà el gener del proper any. En algunes de les reunions també estarà present un inspector d'Educació. Durant les reunions de la Comissió d'Assentisme s'informarà i s'avaluarà dels casos d'assentisme d'esta ciutat. També s'estudiaran les mesures dutes a terme pels departaments d'orientació, dels centres educatius i el de benestar social del consistori. En els casos més greus, es convocarà un Consell Escolar Municipal per acordar l'actuació amb la col·laboració de la policia local. En la crònica de successos, ens anem a Tavernes, on el responsable del sindicat agrari ABA, Salvador Juan, ha denunciat l'increment de robatoris a peu de camp en tota la comarca. Este portaveu de l'Associació Valenciana d'Agricultors ha assenyalat que a la Safor s'estan produint cada vegada més robatoris de xicoteta intensitat, la qual cosa perjudica els seus ingressos, en un percentatge que estimen que estiga proper al 20%. Pues bueno, lo que ha pasado es que este any pues les taronges pues estan pagant-se bé, encara que no n'hi han quilos, i pues tant la indústria com això, i entonces pues venen, monagarren i les porten a lo que sí diguem a les peladores, i allí pues les venen. Salvador Juan adverteix que és necessari millorar el control del que es recull en els camps, que siga realment el propietari el que està darrere d'una venda i no possibles lladres. La crisi que està passant al país pues fa que la gent pues, hagi un poquitiu que augmenta el robatori, perquè ara, per exemple, pues, ara poquet aní, sense anar més junt, pues, van i t'agarren 6 o 7 caixons, a 6 o 7 euros el caixó, pues tenen ja un bon sueldo pel dia, però i és un sueldo neto. I entonces, pues claro, a nosaltres propietaris pues mos afecta molt. Este augment de robatoris de cítrics respon a la poca producció a nivell mundial, que ha possibilitat per part dels mercats una revaloració de les taronges i amb això l'interès per fer-se amb estos productes agrícoles. Esta merma pues, és degut a certs factors, però esta merma no sols és en Espanya, sinó en altres països. Entonces, què passa?
que, per exemple, la indústria, en aquest cas, la indústria està, té els almacens buits i entonces ha fet que pugen els preus. Però el fet que pugen els preus no vol dir que nosaltres anem a traure més, que això té que quedar ben clar. Nosaltres, com a llauradors, estem traient menys que a 3 anys, perquè la producció és la meitat i els costes pues, han pujat 2 voltes i 3 voltes més. Les persones ostomitzades pateixen un canvi complet en la seva vida en realitzar-li una obertura creada quirúrgicament entre els intestins i la paret abdominal que els obliga a dur una bossa en la que depositen la femta i l'orina. Des de l'Associació Valenciana de Persones Ostomitzades, Abado, realitzen diverses peticions per a millorar la seva qualitat de vida. Enguany han centrat la seva acció en la demanda de banys públics adaptats en els quals poder canviar-se la bossa en condicions. Hi ha companys que quan arriben a un quart de bany tenen que agenollar-se en terra per cuidar la bolsa. Si tu t'agenolles en casa no passa res, però tots hem anat a un bany públic i moltes vegades sabem que no estan en condicions. En les condicions que toca. Entonces, demanem banys, cada vegada n'hi ha més, però ben adaptats. De fet, parlant dels viatges, AENA ha firmat un conveni en el que tots els aeroports d'Espanya van a tindre banys adaptats per a persones ostomitzades. Encara que s'ha millorat en l'atenció sanitària, continua sent un tema tabú per la vergonya que pot suposar per a algunes persones ostomitzades. La preocupació és si es nota, si fa olor, si es desapega i algú et veu tacat, si fa soroll, els gasos també ixen per ahí. Sí. I entonces la gent li preocupa això, a l'hora de relacionar-se o d'estar amb més gent, es preocupa moltíssim, sobretot el que la bolsa s'obriga i es taquen. Rally to Outlet de Bicis al polígon de Palma de Gandia patrocina els esports. Torna la competició lliguera a la nostra comarca, torna el futbol al Guillermo Lago. I és que este diumenge a les 17 hores el club de futbol Gandia rep a la Xeneta amb 2 exjugadors en l'equip rival, Salva Martí i Gorcha, que tornaran a l'Olague per enfrontar-se a l'equip de la seva ciutat i probablement també del seu cor. Serà, recorden, diumenge a les 5 de la vesprada. En Lliga Comunitat, la Unió Esportiva Tavernes jugarà en el Fernando Tomás front a l'Eldense B dissabte a les 16 hores. Ja en Primera Federació, el Club Esportiu La Font visitarà l'Aèria per a enfrontar-se al Club de Futbol Cullera el diumenge a les 5 de la vesprada. En Segona Federació, destacar el partit entre el Club de Futbol Bellreguard i la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp el diumenge a les 10 en el Pere Siscar. I en Tercera Federació el partit més destacat és el del segon contra el tercer. El Club de Futbol Miramar jugarà en el Molí front al Daimús el dissabte a les 18:45 hores. En bàsquet, el primer Unis pel Bàsquet Gandia jugarà la última jornada del 2023 en el pavelló Joaquín López Fontes front a la Salut Archena, el rival més complicat que té el primer Unis pel Bàsquet Gandia esta temporada, líder fins al moment, invicte, i que segur li posarà les coses molt complicades als de Alejandro Mesa. Rally to Outlet de Bicis al polígon de Palma de Gandia patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.